Moltes gràcies a la gent per la seva intervenció i si ara algú vol fer alguna pregunta o fer algun suggeriment o una qüestió que vulgui presentar-li, és el moment. Esther, sisplau. Enhorabona per l'exposició, ha sigut magistral. A mi, jo crec que hi ha molta gent, cada cop hi ha menys gent que discuteix la viabilitat d'una Catalunya independent, de fet, aquí jo crec que estan tots convençuts, però quan parles amb persones que tenen una família extremadora o Andalusia, la preocupació que pot sorgir és què passa amb el que queda d'Espanya, no? La pregunta que jo et faria és si és viable Espanya i de quina manera pot ser la independència de Catalunya una oportunitat pel desenvolupament econòmic d'Espanya. Sí, és una bona pregunta i a vegades hem caigut nosaltres en l'error de ridiculitzar, menystenir, dir és que no se'n sortiran. Això no, internacionalment no és bo, perquè aleshores encara preocupes més els actors europeus o internacionals, no? Dones una imatge una mica egoista i a més doncs pots preocupar a gent que tingui més lligams sentimentals amb Espanya, no? A veure, Espanya no és l'Espanya de finals del 19 o de principis del 20, on només hi havia indústria a Catalunya i al País Basc, on Catalunya pesava el 40% del PIB espanyol, el 40. Ja només som el 18,8% del PIB i el 16% de la població, és a dir, bueno, la població més o menys, encara potser pesava menys aleshores, però la desproporció no és aquella. Algú perd el 18,8% del PIB, no està perdent el 40%, no està perdent el 50% del PIB espanyol. Madrid era un arial, Madrid s'ha convertit en una capital econòmica. Vull dir, s'hi ha convertit, també té indústria, també té grans polígons immensos. És veritat que està més enfocada a les grans empreses dels sectors de la regulació, les grans multinacionals com Telefònica, té més pes del sector financer. És veritat que és una economia una mica diferent de la nostra, però s'ha convertit en una capital econòmica quan 40 anys enrere només era una capital administrativa i bueno, que té un cert pes amb Amèrica Llatina, i Amèrica Llatina és un territori amb potencial. Per tant, no és la catàstrofe. Ara, sí que serà una pèrdua que a curt termini és rellevant, però jo crec que el que hem de dir és que també és una oportunitat per fer una despesa més apropiada a la seva estructura productiva, que també pot obrir oportunitats. És a dir, que potser no caldrà o no es podran permetre despeses sumptuàries en trens d'alta velocitat, entre ciutats, en què no hi hagi molta activitat econòmica. O que potser haurem de començar a fixar peatges tous, però peatges en determinades autovies, no? O que hauran d'aprofitar més, que hauran de deixar de tenir alguns tipus d'economies subsidiades i potser aprofitar un avantatge de costos competitius, de salaris més baixos per atreure determinada indústria, Andalusia o Extremadura. Perquè, clar, tot això ha tapat, és a dir, no ha canviat l'estructura productiva en determinats territoris, però tenen un nivell de vida molt correcte, però sense haver canviat, bueno, hi ha uns serveis públics superiors als nostres, perquè, per exemple, Extremadura, finançament autonòmic, no n'he parlat, però Extremadura, el total de recursos per habitant de les comunitats autònomes de Catalunya el 2011 era de 2.300 euros per habitant i Extremadura de 3.084 euros per habitant. O sigui, són 700 euros pràcticament de diferència per persona que té la Junta d'Extremadura per gastar. Llavors, bueno, tot això s'haurà d'ajustar, però bueno, es pot fer es tracta de que els recursos públics s'usin més eficientment. I si s'usen més eficientment,
pot ser una oportunitat també per la banda productiva de l'economia. Nosaltres que fem parades contínuament ens trobem que ho expliquem a la gent i la gent al carrer se nos ho creu. Com es pot transmetre aquest missatge perquè arribi més a la gent? Mitjans de comunicació, televisions, ràdio, la ràdio encara perquè a les tertúlies que normalment hi aneu encara se la sortim, però a la tele no sé, difusió d'aquest missatge. Què us trobeu concretament? No esperem. Sí, què us trobeu concretament? No es creuen el dèficit fiscal? No s'ho creuen, això no és veritat. Això no és veritat. Això no és veritat. No és veritat. I aquest és el moment que ens trobem. Ja. A veure, hi ha una part de la població que també... Després del segon argument, que està aquí també en roben. Que aquí també en roben, sí. Bueno, sí. Val, d'acord. Sí, us trobàvem amb això, no? Bé, hi ha... El segon argument és fàcil, perquè nosaltres en un país independent nou sí que podem fer arguments, sí que podem fer lleis perquè això no passi. Això ho podem fer, això ho podem atacar. Clar, la desconfiança sobre aquests arguments, aquest és costa negra. Sí. A veure, hi ha una part que tampoc la... I és lògic, tampoc l'atacaràs amb arguments econòmics, perquè quan hi ha un sentiment d'identitat, vull dir, de la mateixa manera que hi ha catalans que encara que la situació fiscal no fos aquesta, seguiríem sent independentistes, doncs hi haurà gent que encara que sàpiguen que estan aportant a Andalusia o a Extremadura o a qui sigui, doncs per això per ells no és un argument, perquè si se senten espanyols i volen la unitat d'Espanya, doncs no ho canviaràs amb arguments econòmics. Ara, el que és més preocupant és que quan et trobes això et pots trobar que en realitat et diguin que no, s'ho creuen o el que sigui, en realitat en Mars Karim que els hi és igual perquè el que els hi afecta és una altra cosa. I contra això és lògic, és difícil de lluitar. Ara, sí que és veritat que els arguments econòmics els hem divulgat moltíssim, moltíssim entre la gent que ja tenia un interès i la gent que ja estava motivada i que de termes de campanyes de comunicació de masses doncs hi ha hagut poca cosa. Hi ha hagut relativament poca cosa i sobretot de manera més simple i més senzilla, no? Especial que trobo especialment important que d'aquí al 27 de setembre, però a partir d'allà es comencin a fer actes conjunts de totes les forces implicades en el procés, actes conjunts, i que es divulgui aquest missatge contínuament, però de totes les forces implicades en el procés, dels partits polítics, les entitats, tothom. Això ho ha de dir tothom, ho ha de sentir tothom. I s'ha de dir a partir de demà. Aquesta campanya no pot començar 15 dies abans com qualsevol altra campanya política, va començar demà. No, a veure, el que està clar és que quan estem gastant, i els polítics ho fan molt, gastant hores de prime time, d'entrevistes de televisió, d'entrevistes a les ràdios, amb discussions polítiques i en lloc d'estar desgastant el 100% d'aquestes hores i d'aquest temps en explicar tot això, quan t'estan veient 500 o 600.000 persones que et poden estar veient en una entrevista a televisió, doncs, clar, és llàstima, no? Clar, això... Tens raó, o sigui, s'ha de tancar ja aquest tema rapidíssimament, com sigui, tant és, de quina manera, però sobretot no perdre el temps amb aquest tema. No perdre el temps amb aquest tema i que tothom, o sigui, els líders polítics, la gent coneguda, la base, que ja ho fa la base, però tothom que estigui al 100%
parlant de les coses substantives, que és la independència, i no de la cosa que ho acompanya, que no és la cosa substantiva, que és el mètode. No, jo no parlaré de mètode, jo tindré d'un bon argument. Sí, voldria que me'l confirmessis, perquè potser no sigui interessant. Jo fa 4 o 5 anys vaig llegir unes dades que eren les següents. Que, la recaptació a Europa de l'IVA és aproximadament del 9% del PIB. La recaptació en aquell moment de Grècia era, a Grècia, en aquell moment, del 7%. Del PIB de Grècia. Sí. La d'Espanya era del 5%, però és que la de Catalunya era l'11%. Aleshores, això què vol dir? Una mica com l'argument aquest que demanava el Carles, no? I que abans el Xavier també ha dit. És a dir, això farà, a més del que tu has dit, és que tota l'economia submergida que està a Espanya, que només dona el 5% del PIB en la recaptació de l'IVA, es vegi forçada a sortir. I aquesta és la salvació d'Espanya. Sí, és un bon argument i a més m'has fet pensar una altra cosa de l'IVA. També hi ha economia submergida, però la proporció probablement és menor. Però a part també recaptem molt IVA perquè tenim molt de turisme. I clar, és un impost sobre el consum, els turistes el paguen. Els turistes no ens paguen l'IRPF aquí, però sí que quan compren paguen l'IVA. Llavors, m'ha fet pensar en això perquè una altra trampa que es va fer servir, i és, bueno, és curiós, no? Sabeu que van sortir, jo he parlat de les 16.000 milions d'euros i no he entrat en la discussió de balances fiscals perquè ja m'estic una mica cansada, no? Però van sortir unes altres balances fiscals, entre cometes, que les va calcular el senyor Ángel de la Fuente i que diu que li sortien 7.000 milions o 8.000 en lloc de 16.000, no? Doncs, què va fer el senyor Ángel de la Fuente per aquestes balances fiscals amb l'IVA? Va dir que els turistes, com que no són de ningú, anaven al conjunt d'Espanya i l'IVA dels turistes s'havia de repartir, l'IVA dels turistes amb la seva metodologia s'havia de repartir en funció de la població de cada comunitat autònoma. Llavors, directament el dèficit fiscal de Catalunya, per això ja se li va reduir una part, bastant, i també el de les illes. Perquè clar, a les illes encara el pes de l'IVA i dels turistes sobre la seva economia és més fort que el de Catalunya. De fet, en un debat que vam tenir a Catalunya Ràdio l'any passat, després vam anar a prendre alguna cosa i dic que ja té vale. Dic que amb això de l'IVA, que era abans que presentés els resultats, quan primer va presentar només la metodologia. I llavors, dic què? Dic que Catalunya li sortirà bastant més baix, no? El dèficit fiscal, amb aquesta història que t'has inventat de repartir l'IVA dels turistes entre tothom. I diu, bueno, no, serà molt pitjor a les Illes Balears. Però el debat de la balança fiscal és estúpid perquè pot tenir sentit des d'un punt de vista metodològic, això que fa ell ho pot arribar a justificar. Sistema Espanya. Però amb la independència el que està clar és que l'IVA que paguin els turistes que vinguin aquí es quedarà a la hisenda, a les arques de la hisenda de la Catalunya independent. Per tant, ja és igual que metodològicament i conceptualment puguis considerar això, pot tenir un sentit mentre compartim un estat. En el moment que som independents, l'IVA si el que analitzes és l'economia de la independència, la fiscalitat de la independència, l'IVA dels turistes, seguirem tenint platges i seguirem tenint mar, i seguirem tenint Gaudí i seguirem tenint el que tenim. Per tant, seguirem venint els turistes. De fet, el turisme, tenim una marca que és Barcelona, però la marca Catalunya no és coneguda al món. La independència directament et posa la marca Catalunya al món. Això va passar, per exemple, a Montenegro. Montenegro formava part de Iugoslàvia, bueno, del que quedava de Iugoslàvia, que en aquell moment era Sèrbia, abans de Iugoslàvia,
ningú li sonava. En el moment que es va produir el referèndum i la independència van començar a sortir imatges d'aquelles costes tan maques de Montenegro i el turisme, bueno, va tenir un boom espectacular a Montenegro, no? Per tant, bueno, no sé, si és bo o és dolent, potser la sobre, determinant tipus de turisme no, però si aconseguim crear una marca Catalunya, que la independència te la posa directament al mercat, doncs podem també tenir un turisme més repartit en el territori, més, més cultural, etc. Hola, tenim pensionistes aquí en aquest país que han desenvolupat la seva vida professional en altres països, per exemple, a Alemanya n'hi ha bastants. Quan aquests pensionistes ja es van jubilar, la pensió els hi pagava el govern alemany, ja que havien cotitzat a Alemanya. També aquí hi ha, són molts pensionistes que m'estan cotitzant en aquest país que en diuen Espanya. En el moment que siguem independents, no tenim un dret a fer d'Espanya es continuï pagant les pensions que nosaltres hem cotitzat? Per què ens les ha de pagar el govern de Catalunya? Sí, sí. Des del punt de vista del dret individual és així. El que passa que al ser el sistema de repartiment, el lògic és que, perquè si fos un sistema de capitalització, a més, seria exactament així. Però el seu sistema de repartiment, com que qui paga la pensió és qui t'està recaptant, és en les recaptacions de les cotitzacions, també sembla lògic que en el moment en què Catalunya, una Catalunya independent, ja recapti totes les cotitzacions dels treballadors en actius, faci front a les pensions. És el que, diguem-ne, seria comprensible internacionalment i seria lògic i seria el correcte. El correcte, perquè la teva pensió no te l'estan pagant amb aquests diners que has cotitzat i que ells tenen guardats. És un sistema contemporani. Ara, el que no poden és deixar de pagar-te la pensió si Catalunya encara no ha generat la seva seguretat social per recaptar les cotitzacions, perquè estan obligats legalment a pagar aquestes pensions. Però en el moment en què ja tinguem la capacitat i ja efectivament recaptem, aleshores el més lògic és que passem a assumir nosaltres les pensions amb la recaptació que tindrem de la Seguretat Social Catalana, de les cotitzacions socials. Llavors s'hauran d'establir acords amb Espanya i amb Alemanya i amb tot el món per aquelles persones que han treballat un temps en un lloc i un temps en un altre, o que, bueno, s'hauran de, com aquests treballadors de l'estat espanyol que anaven a Alemanya i cotitzaven 20 anys i després cotitzaven 10 a l'estat espanyol i tenen una pensió petita d'aquí i una pensió d'allà. Tot això es regula per acords internacionals que haurem de fer. De totes maneres, en el cas d'Espanya, com que hi ha hagut poca mobilitat laboral, afectarà poques persones aquest tipus de situacions, perquè, a més, la proporció de treballadors que han cotitzat, per exemple, a Catalunya i s'han anat a jubilar a Andalusia és molt, molt petita. Molt petita. Però bé, això s'haurà d'afinar llavors per aquests casos de gent que hagi estat a diverses bandes cotitzant. Pregunta? Doncs donaríem per tancar l'acte. Moltes gràcies. Un moment, sisplau, hi ha una. Bona tarda. Potser no és el cas ara i aquí, però jo demanaria als mitjans de comunicació, premsa, ràdio i televisió, que senzillament diguessin la veritat del que està passant. I es veu. Jo personalment la tele i la veig, perquè no m'agrada. Perquè l'altre dia hi va haver una moguda davant de la declaració del govern central
I el que em va molestar molt és que l'endemà, en primera plana, sortien trajes i corbates. Ho explico, no? I en canvi, realment, el que va passar allà davant, ni mitja paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per la vostra participació.